Avui, a Aula LH, coneixerem la iniciativa d'un pare i un fill que han creat un llibre de contes de lectura fàcil que ara estan donant a conèixer a les escoles. Us donem la benvinguda a Aula LH. El Pedro i el seu fill, el Noah, han escrit un llibre de contes. Aquest llibre té la característica de ser de lectura fàcil i està adreçat a lectors amb dislèxia i amb qualsevol dificultat lectora o de l'aprenentatge. Avui parlarem amb el Pedro sobre aquest llibre i sobre què l'ha portat a ell i al seu fill a escriure'l. Pedro, moltes gràcies per acompanyar-nos. Explica'ns una mica com neix la idea de fer un llibre de contes entre tu i el teu fill. Primer, moltes gràcies per convidar-nos. Va començar tot per una dificultat d'aprenentatge que té el meu fill, que és la dislèxia, i això va implicar fer un projecte, començar un projecte que és solidari i que gira entorn d'aquest llibre. Què és el que volíeu? Per qui volíeu recaptar fons? Era primer per conèixer el que és la neurodivergència, el que és la dislèxia i el TDA, i també per ajudar a famílies a poder pagar un diagnòstic als seus fills que estan en edat escolar per poder fer un PI, que es diu un plan individualitzat al col·legi. Però deies, abans de començar l'entrevista em deies, sí, però és que la cosa aquesta que va néixer així, a veure que recaptem uns fons, ha crescut molt, no? Sí, la veritat és que va començar tot, el professional, docents del centre ens va dir a Núria, que és la meva dona, i és la que no està en el llibre, però és la que es guia, el que està darrere de nosaltres, ens van dir que el Noah tenia una dificultat en l'aprenentatge. Això nosaltres no sabíem què era, van començar a investigar, van entrar en una associació que es diu AFDA Catalunya, que és la que ens va orientar, són famílies que també tenen aquesta dificultat, els seus fills, i van dir que tenien que anar a una professional, que és una psicòloga, per fer-li un diagnòstic. El diagnòstic costa calés, no? I nosaltres vam pagar els calés i li van detectar, li van diagnosticar el que era el dislèxia i el TDA. Amb aquest diagnòstic, el que són els mestres i el direcció van fer un plan individualitzat amb Noah, de tindre unes notes d'un 0 a un 1, ara estan notables. És un increment molt positiu. Això vol dir que el Noah té molta capacitat, però necessita que l'expliquin d'una manera diferent als altres. Amb la lectura fàcil, per exemple, li va molt bé, donar potser una miqueta més de temps a l'hora de llegir, i això és molt important que tinguin un coneixement quan comencen a llegir. Al principi de tot, si tenen aquest diagnòstic, fa que el nen o la nena vagi molt bé en el que és l'estudi. Llavors aquest llibre de contes comença a fer-se servir en escoles, també estan en biblioteques... Sí, això va fer que el Noah i jo ens agrada molt escriure, passejar per Cornellà, que és on som, anem molt a parcs i en vez de parlar de coses, parlem d'inventar històries. Estem en els parcs i van començar a inventar una història. Aquestes històries les van parlar amb l'editorial Adapta per fer un llibre i el van sacar l'any passat, i els diners van per a l'associació per ajudar aquestes famílies. Això era una miqueta el projecte que era el que nosaltres estàvem buscant, ajudar a famílies que no poden tindre aquesta càrrega econòmica, perquè nosaltres tenim un fill, però clar, hi ha gent que té 2, 3 fills, i no solament és el diagnòstic, sinó també a la psicòloga té que anar potser cada setmana o per una miqueta orientar el que és la dislèxia. I fer un seguiment. Em comentaves abans que el llibre està fet, doncs això, és un llibre no només fet per una persona que té dislèxia, com és el teu fill, sinó també adreçat a persones com ell, de lectura fàcil. Què significa lectura fàcil? Tenim darrere teu, s'estan veient algunes imatges, què significa lectura fàcil? La lectura fàcil, indica molt bé, és una eina que a la gent que té dificultats de l'aprenentatge el que fa és millorar-li a l'hora de no solament comprendre millor el text,
sinó té una miqueta de menys problemes a l'hora de, a lo millor, seguir el que és la lletra, no? El tipus de lletra, el paràgraf, és molt important. Hi ha unes associacions, no?, que es diu Lectura Fàcil, que el que fa és adaptar qualsevol tipus de text. No solament contes, perquè aquest llibre són 3 contes infantils per nens, sinó també llibres d'adults o qualsevol letrero o tot això. Em deies que, per exemple, els paràgrafs estan en bandera, no? És a dir, no estan justificats a la dreta. Perquè això fa que quan tu vas llegint, els teus ulls vagi a la línia de sota i no ja perdis una miqueta. I el tema dels paràgrafs també, que estigui clar qui parla en cada moment. Sí, hi ha sempre un espai. A l'hora també el tipus de lletra també és important, perquè a vegades la E i la A és una miqueta semblants, i això fa que quan ja tens una dificultat sigui més difícil. I tot això fa que ajudi molt, sobretot als docents també, a docents que hi ha mestres d'educació especials que siguin als centres de primària, quan tens nens o alumnes que tenen aquesta dificultat, aquesta eina, que és la lectura fàcil, va molt bé. Hi ha centres ara que estan treballant aquest llibre i els mateixos docents ens diuen que nens que no han llegit mai poden llegir amb aquesta lectura fàcil. Deies que vosaltres, tu i el teu fill, passejàveu pels parcs i en lloc de parlar de qualsevol altra cosa, us inventàveu històries que passen en aquells parcs. Explica'm una mica aquestes 3 històries, sense fer gaire spoiler, però explica'm una mica què podem trobar en aquest recull de contes. En el parc del Can Mercader van inventar una història que eren un nen i una nena que tenen que solucionar un problema d'una sequera. I això van recorrent un camí per poder trobar l'aigua, i si tu estàs en el parc vas caminant i vas fent també el mateix camí que fan els protagonistes. I els altres dos? L'altre és d'un ratolí que té una germana amb una malaltia que és molt greu, i també busca una mena de curar a la seva germana, i també fa un corregut per el parc del Canal de la Infanta, que està a Cornellà. I l'última és d'un cran de riu que perd un tresor i té que buscar el seu tresor, i està ambientat en el parc de Torreblanca. És a dir, que són parcs que estan pròxims aquí a l'Hospitalet i que segur que coneix molta gent. És important que els contes passin això en un entorn pròxim perquè la gent, els nens i les nenes s'identifiquin una mica amb aquestes històries i els hi puguin atreure més? Sí, jo crec que també el passejar amb el teu fill o filla, parlar de coses que no a lo millor són més de l'actualitat, sinó més inventades, fa també que estiguis una miqueta més en connexió. Ell fa una invenció, tu fas una altra, i tot això resulta que has passat una estona divertida, la veritat. Qui va posar més material pels contes? Tu o el teu fill? El meu fill, la veritat és que té molta imaginació, sí. A banda de les històries i de les il·lustracions, que vau aconseguir una persona que us fes aquestes il·lustracions... Sí, la il·lustració, la veritat és que el projecte són 3, és el Mar és el que fa les il·lustracions, perquè un llibre de contes, si no té il·lustració, la veritat és que no és de contes, i ell va parlar amb tot això, en el que és la neurodivergència, i el primer dia ja va dir que sí, i la veritat és que va fer uns dibuixos molt macos. I a més, al final de cada capítol hi ha una cançó. Sí. A Noa i a mi ens agrada molt el que és la música. Anem a una escola municipal de música. Convido a tots els que puguin fer música perquè és molt maco i molt interessant. I els personatges fan una cançó i hem pensat de fer la partitura i la teniu al final de cada conte. Si algun nen o pare sap tocar qualsevol instrument, ja sigui una flauta, una guitarra o el piano, pot fer aquesta cançó amb l'instrument o cantada. Em comentaves que
el teu fill tenia una sèrie de dificultats d'aprenentatge, li van diagnosticar aquesta dislèxia, però a tu també te la van diagnosticar. Sí, és a dir, quan un fill té una dificultat d'aprenentatge com la dislèxia o el TDA, és molt comú que algun pare o mare la tingui. Jo no tenia ni idea de tot això fins que el meu fill li van diagnosticar. Jo també, ara que soc adult, és molt comú, molts adults que ho saben per als seus fills. La meva escola de primària va ser molt diferent al meu fill, perquè a mi me costava molt, era el típic nen que es mou, el que abans es diu, és que se mueve mucho, és que no fa això. I clar, això té una explicació, com tot. Molt del fracàs escolar, un 80%, és perquè aquests nens o nenes no estan diagnosticades. Si tu hauria tindre aquestes eines, jo de petit, no hauria anat, suposo que més lluny. Sí que és veritat que els meus pares vaig tindre molta sort perquè van ajudar molt, es van implicar molt i això va fer que jo tingui una feina, estic bé, i amb el meu fill estem fent el mateix. Quines dificultats recordes tu tenir? Què significava tenir dislèxia quan tu eres petit? Doncs no llegir, em costava molt llegir, mentre que els demés llegien un llibre en un dia o quan es deia aquest trimestre aquest llibre, em costava molt que no ho feia. Això va fer males notes, anar a setembre, totes aquestes coses que hauria tindre el meu fill si no hauríem fet el diagnòstic. Ara llegeixes? Sí, i tant, llegeixo molt, el meu fill també llegeix molt, i clar, és el que parlem, és a dir, el meu fill fa el mateix que els altres, el mateix de lo que és el que és escriure, llegir, però té una miqueta més de temps, però que està en el mateix nivell que la classe. Llavors, per adaptar, en el cas del teu fill, per adaptar el currículum a la seva dislèxia, quines coses li han fet? Doncs això, una miqueta d'ajuda, però ajuda de més temps, a lo millor el test està en lectura fàcil a l'hora de l'examen, a lo millor un examen oral, perquè ell ho sap, és molt important, que la capacitat no té res a veure amb la forma d'atendre o aprendre les coses. Quan tu eres petit et senties una mica assenyalat perquè et costés llegir això? Jo vaig tindre la sort de tindre amics de tota la vida, que són de sempre, però sí que és veritat que el bullying també implica una miqueta això, perquè els nens que o ja siguis agressiu, perquè clar, la classe va a un altre nivell, tu vaig l'últim i la gent ja es meten en tu i tu ja saques aquesta agressivitat, o al contrari, o te tanques i la gent ja està una miqueta en contra. Jo vaig tindre la sort de tindre amics, 2 o 3, que són els que sempre estem junts, i això van fer una pinya, però sí que és veritat que veies la gent, i ara en les aules, i això segurament que molts docents, si estan escoltant, veuen què passa, que nens que no tenen diagnòstic, que ells no poden fer res, perquè sense un diagnòstic no poden fer un PI, és una llàstima que no poden ajudar. Ajudar en tot el que puguin, perquè sí que és veritat que jo estic molt content al nivell de docents que hi ha a lo que és, almenys fins que jo he vist. El que falten, com sempre, més eines, una miqueta més d'ajuda a l'hora de... O potser també més materials adaptats, no? Sí, exactament, més lectura fàcil, més coses que ells poden també una miqueta ajudar als nens i a les nenes. Us heu plantejat una miqueta al futur si continuareu fent coses així, o si ja teniu algun projecte? Sí, doncs mira, aquesta es diu primera part perquè estem ja treballant en la segona part. Em sembla que aquest any, a veure si en octubre ja sortirà la segona part, i també són 3 contes, també són en parts, i
Es pot avançar una miqueta? On es localitzen aquests contes i de què van, una miqueta? Bueno, diré que un part és aquí a Hospitalet, però no diré més, perquè estem ara una miqueta fent tot el recorregut, però sí, segurament que sí. Perquè també veniu aquí a passejar per l'Hospitalet? Sí. El teu fill t'ha transmès en algun moment que potser li agradaria en el futur dedicar-se a alguna cosa que tingui a veure amb escriure? Pues sí, jo crec que sí. Ara mateix no el té molt clar, però li gustaria periodisme també, no? Perquè és un fan de Tintín, no? I bueno, jo suposo a veure on acaba, no? Llegiu junts? Sí, sobretot al principi, quan era molt petit, llegia molt per les nits. És també molt recomanable que els nens que tenen a lo mejor 2 o 3 anys, que no llegeixen, però anar al llit amb un llibre i que el pare o la mare li llegeixi el conte, això també és molt important perquè els nens, aunque no llegeixin, però ja van fer una miqueta d'aquesta activitat i això va implicar que ell, amb Tintín, que li agradava molt, comencé a llegir i en la lectura fàcil va ser ja un salt més positiu. A quina edat vau detectar que tenia dislèxia? Doncs mira, això va ser molta sort perquè és el que comento, que la veritat és que estem molt contents amb els docents que hi ha aquí a Catalunya. Va ser relativament a primària, em sembla que va ser a primer o a segon, que és quan ja comencen a llegir, ja ens van a dir que els mestres que notaven algo raro, que no era normal, que tenia capacitat però que no, i això va implicar que comencem en el diagnòstic en l'AF de Catalunya i tot això. Per famílies que tinguin, que sospitin, igual que els seus fills tenen aquest tipus de problemes, quina és la via, què els recomanaries tu? Que vagin a l'associació? Sí, el primer és escoltar molt el que és el docent. Normalment ja en el col·legi ja t'indiquen si hi ha alguna dificultat o no. I si no, i si ells veuen que el docent no, o que elles creuen que anar a un centre psicològic, perquè tenim una miqueta la idea que la psicòloga o el psicòleg no és quan un està boig o té un problema i no és això. Ara els equips de futbol, que quan parles de futbol la gent ja t'atén més, perquè és tots tenen un equip de mànager, de psicòleg, i és per això, és per ajudar-te a tu com a persona a ser millor. I això és molt important, que vagi a un psicòleg, que li faci unes proves que van calés, això també és veritat, però és el que hi ha, d'això el llibre aquest, que és la solidaritat, i que escoltin molt i que escoltin també al seu fill. Hi ha una associació també, no? Sí, l'associació Apta Catalunya, que és en la que nosaltres estem, també poden dirigir-se a ella o per internet, es diu Apta Catalunya, Associació de Dificultats de Famílies de l'Aprenentatge, i poden assessorar-se allà, que segurament que l'atendran. I per aconseguir llibres d'aquest estil, a les biblioteques, sabem que a les biblioteques de l'Hospitalet n'hi ha llibres de lectura fàcil, no? Sí, vaig parlar amb en Jordi, que és de la Biblioteca d'Europa, i estem ara en el procés de tindre la biblioteca. En la llibreria Llavors, que és el punt que nosaltres tenim per si qualsevol persona vol comprar o adquirir aquest llibre, està en català i en castellà. També dir-te que la lectura fàcil no solament és també per nens amb dislèxia, sinó també per persones que comencen a un idioma perquè tenen una dificultat, gent que potser és estrangera i vol parlar en català, estarà molt bé, o gent que és estrangera i vol parlar en castellà, i va molt bé. Doncs Pedro, moltes gràcies per explicar-nos aquest projecte, per presentar-nos aquest llibre. Espero que la segona part vagi igual de bé que aquesta, i això, que convidi a molta gent a llegir i a lluitar contra aquest tipus de dificultats que són superables amb aquest tipus d'eines. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-nos.